Hola a tothom! Avui seguim la sèrie d'entrevistes a diferents professionals per parlar sobre la transformació del sector social i de les empreses després de la greu crisi sociosanitària. El convidat d'avui és el Pablo Sánchez, director executiu de VLAB. El Pablo ens parlarà sobre el rol que tenen les empreses per fer front a aquesta nova realitat sorgida de la Covid-19 i sobre el paper de la ciutadania en els hàbits de consum. Hola, bon dia. El meu nom és Pablo Sánchez, soc el director de la Fundació VLAB a Espanya, fundació que promou el moviment B Corp. I què és una empresa B Corp? Una empresa B Corp és una empresa que vol transformar el món, que es genera amb l'objectiu de generar o d'oferir solucions als reptes socials i ambientals que tenim avui dia i que sobretot es constitueix amb l'objectiu de crear valor no només econòmic, sinó també valor pel conjunt de la societat. Segurament hi ha moltes empreses que en aquesta crisi patiran i que han vist reduïda la seva activitat i han vist com han hagut de prendre decisions complexes, però el que sí és cert és que aquesta crisi ens planteja segurament nous paradigmes, un paradigma d'interdependència, ja que som conscients de la nostra vulnerabilitat i per tant necessitem desenvolupar estratègies de reforç d'aquesta interdependència, com les empreses reforcen aquestes cadenes de valor, com reforcen les seves relacions amb clients proveïdors, perquè saben que reforçant el seu ecosistema tindran més capacitat també de supervivència. I també ens posa sobre la taula algunes evidències sobre sectors o tendències que semblen que s'acceleren amb aquesta crisi, la digitalització, el treball en remot, i dins d'aquestes tendències jo destacaria també la sostenibilitat. Hi ha moltes empreses amb les que treballem que ens estan dient que és cada vegada més evident per elles com la sostenibilitat és un factor estratègic de negoci. I això implica, per tant, una reflexió profunda sobre quins són els compromisos de l'empresa, com genera valor l'empresa, quins productes o serveis, quins són els seus processos, i tota aquesta situació de crisi el que moltes vegades genera és com accelerar aquesta reflexió i, per tant, després la seva execució. Jo crec que la ciutadania són fonamentals des de les nostres diferents vessants com a ciutadans. És a dir, un ciutadà té la vessant de consumidor i, quan consumeix també està decidint i està determinant quin tipus d'empresa vol que estigui al mercat. La seva decisió de compra, al final, vincula una sèrie de valors respecte a les empreses que estan oferint determinats productes o serveis. Per tant, incorporar dins dels conceptes com compres de proximitat, compra ètica, compra ecològica, com a consumidors això el que farà és accelerar, per tant, també la transformació empresarial. El ciutadà també és educador i, per tant, la seva funció que pugui tenir dins de les escoles, dins de les universitats, també és fonamental. És a dir, com amplia o divulga la possibilitat que tenim com a societat de transformar el nostre model econòmic. El ciutadà també és legislador o és grup de pressió i, per tant, també podem exercir la nostra, acció col·lectiva davant dels polítics per també accelerar determinades regulacions. Per tant, tenim una responsabilitat, crec que cabdal, i depèn de la nostra capacitat de mobilització el grau, d'acceleració que tindrem en aquest procés. Com a qualsevol empresa, aquesta empresa té relacions amb aquestes empreses i dins d'aquestes relacions té una labor didàctica, divulgativa, de per què la seva oferta, en aquest cas a través de l'amiga TT Social, aporta un valor a la companyia. Quin valor diferencial li està aportant el fet que hi hagi persones que tenen dificultats d'accedir a l'ocupació, que puguin tenir una ocupació i que puguin tenir una oportunitat laboral. Això, com a model de negoci, reforça realment aquesta vinculació amb els teus clients i penso que és molt rellevant en un context segurament de més vulnerabilitat, que és la que a partir d'ara veurem i tindrem, per desgràcia, l'ocasió de veure en els propers mesos.
I al final l'empresa el que és un agent, és un organisme viu que està format per persones, no? Està format principalment doncs, per relacions i persones. Llavors, tant internament, tot el que fa l'empresa internament, doncs, la cultura de l'empresa, no? Com promou aquesta cultura internament doncs, dels hàbits de consum sostenibles, no? Com les persones que participen a l'empresa doncs, tenen clar quines són aquestes opcions a les quals poden accedir que són millors per al planeta, no? Però també en les relacions externes, és a dir, com introdueixo també criteris de compra amb els meus proveïdors que introdueixin aquests criteris doncs, de compra sostenible i ètica. Doncs, totes aquestes relacions i com també doncs, divulguem aquesta cultura entre les persones de l'empresa és una forma, sens dubte, doncs, d'aportar un valor després no només a l'empresa sinó al conjunt de la societat.